El cementiri de Ripoll ja compta amb un espai pioner a la comarca, tal i com afirma l'empresa Altima, concessionària de la instal·lació. És una zona destinada a l'espargiment de les cendres dels difunts, perquè cada família les tingui controlades i així poder tancar el dol. El nombre d'incineracions al Ripollès ha augmentat un 15% en els darrers 2 anys. Hi havia demanda per disposar d'aquest servei. Molta gent que a vegades les cendres dels familiars no les vol tindre a casa, no les vol ficar un columbari, i llavors, degut a l'augment de la incineració a la comarca, que ha crescut un 15% en els últims 2 anys, està ja amb un 50% pràcticament, bueno, vam decidir fer aquest espai, que és un memorial, on es podran llançar les cendres i gravar la placa amb una placa al nom del difunt o la difunta. Amb l'arribada de Tots Sants, molts ciutadans visiten els familiars i els amics que han traspassat. Com cada any, s'han efectuat millores que tindran continuïtat en les properes setmanes. També s'ha actuat contra la plaga de la papallona del Boix. Hem reformat tota la via A, que encara l'estem fent. Degut a les pluies de fa 2 anys, va començar a caure alguna columna i l'hem reformat sencera, hem canviat escales també. I hem obert una mica el cementiri tota la part de dalt, fent unes jardineres noves, que ara plantarem plantes autòctones de la comarca. Que tenim la part nova del cementiri, començarem a canviar tots els sostres, que ho tenim protegit tot amb una malla, i passat Tots Sants potser començarem ja les obres de fer totes les façanes i totes les taules de les vies, de la via cap amunt, fins a la plaça Sant Eudald. L'empresa de serveis funeraris obre la porta a implantar espais d'espargiment de cendres a altres cementiris del Ripollès.